Aquest producte que us presentem serà molt útil per obtenir hortències amb flors de color blau. Només es pot aplicar amb hortències que tinguin les flors de color rosa, no servirà per les blanques, però el que fa és modificar el pH del substrat i fa que les hortències, les flors que són de color rosa, passin a color blau. De manera que ho podem aplicar cada 15 dies a l'època de floració, comença la primavera i acaba a finals d'estiu, i cada 15 dies ho apliquem perquè el pH es mantingui als nivells adequats i les flors siguin de color blau. Si no ho fem, si ho deixéssim de fer, tornarien a ser roses. Les hortències sempre creixen amb pHs àcids i això el que fa és modificar i arribar al punt d'acidesa adequat perquè tinguin color blau. Hi ha llocs on el terreny té aquest pH i ja surten de forma natural de color blau. Una altra cosa que hem de saber de les hortències és que han de créixer, que necessiten molta aigua, se les ha de regar diàriament, prefereixen més aviat ombra, tot i que si estan al sol, si tenen prou adob i el pH és amb el terra és amb el pH adequat i se les rega abundantment, no tenen cap problema en créixer al sol.